Tots aquests productes, verdures i hortalisses, acaben d'arribar de la mà del pagès i no tardaran massa minuts en marxar fins al consumidor, que és qui els ha demanat. Així és com comença el procediment d'una nova iniciativa a la cooperativa de l'Aldea. Primer, les botigues de proximitat demanen segons la demanda dels seus clients. La cooperativa s'encarrega de trucar als pagesos i en pocs minuts ho porten al centre des d'on es distribueix. El dia abans te truquen, doncs necessitarem això, això i això. I ho preparem i ho portem. Que a vegades no han hagut més demanda, doncs ens tornen a trucar. Escolta, corre, doncs si podem, ho podem solucionar, li ho portem en seguida. Els beneficis no són tan sols pels consumidors, sinó pels pagesos i per la cooperativa. Els primers podran cobrar un preu més elevat pel producte i, per tant, guanyar-s'hi millor la vida. Els segons obtenen més beneficis i tenen una interacció més directa amb el consumidor. Aquesta nova línia d'activitat, junt amb les altres línies que ja teníem de negoci establertes i consolidades, amb això, tot això sumat, aconseguirem que aquest 2018 sigui el primer any que per així per conveni es va establir de tornar els diners als impositors que els van quedar els seus estalvis entrampats allà l'any 2011. Aconseguirem que aquest 2018 pugui arribar a la part de que pertoca per conveni i tornar-los a cadascú la part que aquest 2018 toca. Aquesta línia de treball se suma a la ja existent a la cooperativa que exporta els productes dels pagesos més enllà de les Terres de l'Ebre.